Duim 2 anys de legislatura, 6 d'en Vicent Marí i el Partit Popular. Què ha fet per a Eivissa aquest Consell Insular? T'ho explicam en aquest vídeo. Aquest Consell d'en Vicent Marí s'ha oblidat de les necessitats i els problemes de la ciutadania de la nostra illa. No s'ha preocupat per el benestar de les persones, per la igualtat o per millorar la qualitat de vida dels que aquí residim. Tot el contrari, només uns pocs es veuen beneficiats. El problema més greu és el de l'habitatge. El PP i Vicent Marí han provocat especialment en els 2 darrers anys que cada vegada més persones visquin en assentaments. Vicent Marí ha convertit Eivissa en una illa de luxe i de xaboles. Vicent Marí no creu en la regulació d'entrada de vehicles. Un estiu més tenim que patir la saturació de les nostres carreteres, amb actuacions que no arriben i en un manteniment lamentable. Mentrestant, el transport públic continua sent una autèntica vergonya. Seguim esperant la millora de les parades. Les ITVs estan col·lapsades. Hi ha més taxis pirates que mai. En mobilitat, anys i anys de promeses incomplides. El turisme ha de redundar en una millora de la qualitat de vida de la gent, no empitjorar-la. El model socioeconòmic i turístic del Partit Popular ens està duent a una major especulació, una major saturació i un major consum del territori. El Consell de Eivissa se ha olvidado de los servicios sociales. Un claro ejemplo son las residencias, donde no asumen su gestión y encima no crean plazas a pesar de tener listas de espera de más de 150 personas. Lo mismo pasa con los menores y las mujeres. Lo más grave de todo es que se ha renunciado a medio millón de euros de subvención para la apertura de un centro de crisis 24 horas para mujeres víctimas de violencias sexuales. Sin subvención, sin centro y sin previsión de abrirlo. 6 anys perduts en la gestió de l'aigua, 6 anys perduts en la gestió de residus. Encara no sabem quina és l'alternativa a la vida útil de l'abocador de Canapuja i el que és més greu, en Vicent Marí ens oculta on vol fer l'incineradora. En definitiva, 6 anys de paràlisis, 6 anys perduts, 6 anys de favoritismes i mentrestant els problemes d'Eivissa no fan més que créixer. Així no podem continuar.